La Catedral de Tarragona és un temple catòlic d'estil gòtic, seu de l'Arquebisbat de Tarragona. L'església fou construïda entre segles XII i XIV, de transició del romànic al gòtic. El títol formal de la Catedral de Tarragona és el de Santa Església, Catedral Basílica Metropolitana i Primada de les Espanyes, i està dedicada a Santa Tecla. La catedral s'aixeca al lloc més elevat de la ciutat, aproximadament en el mateix emplaçament on hi havia hagut el temple romà dedicat a l'emperador August i una gran plaça porticada que l'envoltava, que formaven part del conjunt de construccions de la ciutat de Tàrraco, capital de la província tarraconense, des de l'any 27 abans de Crist. La façana principal consta de tres portes, que corresponen a les tres naus de l'església, la central i principal, gòtica, amb arcades ogivals, i les laterals, d'estil romànic. Es tracta d'un temple que ha rebut numeroses aportacions arquitectòniques al llarg de la història i en ell s'han barrejat diferents estils artístics. La façana oriental destaca pel gran volum de l'absis central, amb un sòcol de dents de serra i una filera d'arcs cecs. L'absis central és de gran volum, amb una cornisa de motllures sota un fris de dents de serra i una filera d'arcuacions cegues, sostingudes per permòdols, decorats amb figures humanes, animals o motius geomètics. La façana principal consta de tres portes, que corresponen a les tres naus de l'església, la central i principal, gòtica, amb arcades ogivals, i les laterals, d'estil romànic. Entre les figures destaquen les de Sant Pere, Sant Andreu i Sant Tomàs, al brancal de la part dreta de la porta. Hi ha un conjunt d'estàtues de pedra de personatges bíblics en un lateral de la portada gòtica de la façana de la catedral, però hi manquen algunes estàtues. La façana principal és gòtica, amb una portalada oberta, amb una porta rectangular. El timpà representa el judici final, presidit per Crist amb dos àngels, portadors dels atributs de la passió, amb traceries superiors per la inserció d'un vitrall, realitzat per Jaume Cascall i el seu taller, cap l'any 1375. Aquest està dividit en dos per un mainell on figura la imatge de Maria amb un nen en braços sobre una peanya gotitzant, obra del mestre Bartomeu, del segle XIII. Aquest portal està recobert per quatre arquivoltes motllurades en un arc ogival en degradació, que deixen un timpà calat i amb la base ocupada per relleus figurats. Les arquivoltes descansen en petits dossers que cobreixen sendes figures d'apòstols situats sobre sòcols decorats amb arcs cecs gòtics. Està flanquejat per dos robustos contraforts acabats amb pinacles, amb crestes i que inclouen imatges de santes formant un fris figuratiu amb les ja esmentades sota les arquivoltes. La portada està coronada per una fina cornisa angular que mostra com està avançada respecte del frontis. A mitja alçada apareix una gran rosassa calada,
motllurada i atrompetada, i a la part superior, inacabada, una fina cornisa horitzontal, que és el reflex del terrat de dos vessants. Està coronada per dues finestres biforades com ulls d'espadanya. La rosassa té 11 metres de diàmetre exterior i 12 raigs, amb 7 motllures circulars, d'un gruix d'1,30 metres. Els 12 raigs representen els 12 tribus d'Israel o els 12 apòstols. Sobre les altres dues portes laterals també hi ha dues rosasses, de mida més reduïda i de factura romànica. A les portes es va usar marbre blanc, amb arcs de mig punt i arquivoltes motllurades, amb llindar i timpà. Encastat en el mur sobre la porta de la dreta, es conserva el sarcòfag de Bethesda, paleocristià i del segle IV, on es representen escenes de la vida de Jesús. La porta del costat de l'Evangeli posseeix un timpà esculpit amb escenes que representen l'Epifania. La capçalera conté tres absis semicirculars, escalonats, amb presbiteris profuns, destacant el central. Té planta basilical, formada per tres naus, encapçades per sengles absis, semicircular, els del centre i el lateral de la dreta. L'altra, a l'esquerra, és poligonal i s'ubica la capella dels sastres. El presbiteri i l'absis central tenen un notable paviment de l'època romànica. Està format per plaques de pedra i marbres de diversos colors, formant uns dibuixos geomètrics en opus sectile, on dominen els entrellaçats, sobresortint els colors taronja, groc, blanc i negre. Les naus estan cobertes amb voltes de creueria de nervis motllurats, sostinguts per pilars cruciformes en columnes adossades de dos en dos i en capitells decorats amb reminiscències de l'art hispà musulmà, sobre els que reposen els arcs faixons de les voltes. El cimbori és octogonal, construït a la meitat del segle XIII amb volta de creueria i suport de trompes angulars, mainells i vitralls de colors. La nau central, des de l'entrada fins al fons de l'absis, mesura 92,19 per 14,38 per 26,54 metres, respectivament, de longitud, amplada i alçada. La pica d'aigua beneïda és de marbre vermell, amb una peanya tornejada. La capella del Baptisteri, inicialment dedicada a Santa Úrsula i les 11.000 verges, fou construïda entre l'any 1340 i 1344 sota el mecenatge de l'arcabisbe Arnau de Ses Comes, que està enterrat al paviment de la capella. Coberta amb volta estrellada, la decoració escultòrica es distribueix a les 16 claus de volta i a les mènsules. A les claus de volta estan representades efígies dintre de medallons. A les tres principals, la coronació de la Mare de Déu. Les pintures, les escultures i els vitralls originals van quedar molt afectats per les destrosses de la invasió napoleònica a l'inici del segle XIX. Al mur divisori que separa aquesta capella de la següent hi ha el sepulcre de l'arcabisbe Gaspar Cervantes de Gaeta i al mur de la dreta hi ha el sepulcre de l'arcabisbe Manuel Arce Ochotorena. A l'interior, les mènsules representen dos homes i dues dones llegint uns llibres. Aquests personatges no es tracten de sants, sinó que podrien ser familiars de l'arcabisbe Ses Comes.
A l'altar major destaca el retaule de Sant Miquel, lluitant amb el drac, procedent de la Pobla de Cérvoles i atribuït a Bernat Martorell, al segle XV. El conjunt escultòric de la capella es completa a les tres claus de volta. Al mur de la dreta hi ha un sarcòfag amb un arcó al damunt. La capella de Sant Miquel i tots els àngels fou construïda cap a la meitat del segle XIV. Va ser fundada per l'ardiaca Guillem Botsom. D'estil gòtic, la decoració escultòrica es concentra al llarg d'accés, amb figura d'àngels a les mènsules dels arcs de l'absis de la capella, on els àngels són portadors de bandes amb la lletra dels seus cants. Les vidrieres les va fer Jeroni Granell el 1958. El projecte d'aquesta capella es deu a l'arcabisbe Manuel de Samaniego i Jaca, però no es va poder portar a terme fins a les prematures de l'arcabisbe Jaume Cortada i Bru i Joan Lario i Lampcis. Les obres es van iniciar en 1760 sota la direcció de l'arquitecte Josep Prà i de l'Horta i van finalitzar en 1775. El seu disseny segueix les pautes del classicisme acadèmic. Cal destacar l'ús de matèries nobles, com ara el jaspi de Tortosa i el marbre blanc. Els relleus, amb la glorificació de Santa Tecla i passatges de la seva vida, i les escultures, amb les virtuts cardinals de reminiscències berlimianes, són obres de Carles Sales. Santa Tecla d'Iconi és titulada la catedral i patrona de la ciutat de Tarragona. Aquesta capella es va construir per acollir la relíquia insigne de la santa. La reixa contemporània a la capella és obra d'Onofre Camps. La capella de Sant Francesc, que és renaixentista, que va ser construïda el 1584 sota el patrocini del canonge Gabriel Robuster. El projecte va estar a càrrec de l'arquitecte Jaume Amigó. El retaule major, de final segle XVII, està dedicat a Sant Francesc d'Assís i ha estat atribuït a Josep Juncosa. Les grans pintures laterals, amb l'adoració dels reis i la degollació dels innocents, són obra del pintor genovès Giacomo Giagustiano, que les va pintar a l'oli cap al 1625. A la capella de Santa Helena, les pintures murals, fetes entorn de l'any 1350, representen escenes de la invenció o troballa de la Santa Creu i es completen amb les figures de la mateixa Santa Helena, amb Sant Fèlix i Sant Aleix, a banda i banda. A la columna de la dreta, una mènsula acull una petita imatge de pedra policromada de Sant Hipòlit del segle XIV. Santa Helena jacent.
La capella de la Presentació fou construïda en estil gòtic a l'inici del segle XIV. La volta és de creueria o nervada. El retaule, dedicat a la Presentació de Jesús al Temple, és obra de Vicenç Roig i Besora, de la primera meitat del segle XIX, i va ser policromat per Sadurní García Anguera a mitjans del segle XX. Sembla que es tracta de la capella més antiga de la catedral. La capella gòtica de Santa Llúcia, del segle XIV, les pintures murals amb les figures de Sant Narcís, Santa Maria i altres sants van ser realitzades, com les de la capella anterior, cap al 1350. Imatge de Santa Llúcia. La restauració ha tret a la llum, també, una decoració mural de temes vegetals i geomètrics. S'hi mostra, emmarcat, un dels relleus de la predel·la del retaule de Sant Oleguer, amb l'escena de l'acte de l'atorgament del feu de Tarragona al príncep Robert d'Aguiló. Al braç dret del creuer, sota la rosassa, hi ha tres capelles tardogòtiques, construïdes cap a l'any 1500. La volta està policromada i a la seva clau central s'hi representa Sant Esteve. Les imatges de la Mare de Déu dels Dolors i de Sant Joan Evangelista són del segle XVI. La imatge del Sant Crist de la Salut, del segle XV, és molt venerada pels tarragonins. La més interessant és la capella central, dedicada al Sant Crist de la Salut, amb una volta policromada al centre, de la qual hi ha una clau de volta amb la Maiestas Domini. S'hi venera una imatge del Crist de la Salut, flanquejat per la Verge dels Dolors i Sant Joan Evangelista, tot plegat de finals del segle XV o inicis del XVI. Sant Miquel Arcàngel, d'Antoni Pallàs, és de l'antic retaule de la capella de Sant Miquel de la catedral. La capella de l'esquerra està dedicada a la Verge del Roser i la de la dreta a Sant Tomàs d'Aquino. A la capella de la Mare de Déu del Roser, les imatges que s'hi veneren, la Mare de Déu del Roser i Sant Domènec de Guzmán, són de mitjan segle XX i les va tallar l'escultor Lluís Maria Saumells. Van ser policromades per Sadurní García Anguera. Tomàs d'Aquino fou un dels filòsofs teòlegs més importants de l'edat mitjana. A la capella de Sant Tomàs d'Aquino, la imatge del titular va ser tallada per Vicenç Roig i Besora en el segle XIX.
va proporcionar bases importants per a la teologia cristiana en incorporar gran part del llenguatge i les idees aristotèliques. La capella de Sant Lluc ocupa una absidiola lateral romànica del segle XIII. Alberga un retaule barroc datat al 1679 i atribuït a Josep Juncosa. Les tres capelles situades sota la rosassa són del gòtic tardà i foren construïdes a inici del segle XVI a instàncies del canonge Joan Barceló, l'escut del qual es troba repetit a la part superior. La capella romànica de Sant Oleguer, del segle XIII, ocupa un dels absis laterals. A l'altar es pot contemplar la imatge de l'arcabisbe Sant Oleguer. L'altar major de la catedral està treballat totalment en marbre blanc i data de la primera meitat del segle XIII, en temps de l'arcabisbe Espàrrec de la Barca. Al mig de l'altar podem veure el gravat Santa Tecla amb la Santíssima Trinitat. I als costats, escenes de la vida i martiri de la Santa. El retaule major és obra de Pere Joan i realitzat entre 1426 i 1434. Aquest recolza damunt d'un sòcol de pedra calcària policromada que mostra temes vegetals enllaçats amb figures infantils i d'animals i que es completa amb els escuts dels arcabisbes Dalmau de Mur i Pere Sagarriga i de Pau. L'element més destacat del retaule és la predel·la, d'alabastre policromat i daurat. S'hi representen, amb expressiva minuciositat, sis escenes de la vida i del martiri de Santa Tecla. Les imatges centrals, protegides per alts pinacles, representen la Mare de Déu amb el Nen, flanquejada per Santa Tecla i Sant Pau. El cos superior conté 12 plafons amb relleus dedicats a la representació dels goigs de la Mare de Déu i de 5 de les hores de la Passió de Crist. A la part posterior del retaule, sota la imatge gòtica de Sant Miquel vencent el dimoni, s'obre un sagrari barroc per a la reserva del Santíssim Sagrament, una obra d'alabastre i pedra negra realitzada el 1696. Té forma de fornícula, flanquejada per dos àngels músics i coronada per un medalló amb l'infant Jesús. A la part dreta del presbiteri, en un arcosoli obert al mur, es troba el mausoleu de l'arcabisbe Joan d'Aragó, fill del rei Jaume II i de Blanca de Nàpols, el mateix que va consagrar la catedral l'any 1331. El vas recolza sobre dos lleons i mostra al front l'epitafi. A la part superior reposa la figura jacent de l'arcabisbe, vestit amb indumentària prelatícia, amb les mans encreuades i el cap sobre dos coixins, acompanyat dels atributs episcopals, el pali, la mitra i el bàcul. Les cinc figures de sants que envolten el sepulcre marquen els vincles de la casa regnant catalana del moment amb l'Església, ja que Sant Lluís de Tolosa, Santa Isabel d'Hongria i Sant Lluís, rei de França, eren avantpassats de l'arcabisbe. Hi ha també els sants protectors de Tarragona, Sant Fructuós i Santa Tecla. Al damunt de l'arcosoli es troba un armari reliquiari, obert al mur de manera de finestral, que havia custodiat a l'edat mitjana un reliquiari amb el braç de Santa Tecla, patrona de Tarragona. A la part superior del sepulcre, un relleu representa l'ascensió de l'ànima de l'arcabisbe al cel. Les rosasses dels costats nord i sud del transsepte presenten importants diferències, degudes a les múltiples intervencions fins a època recent. Són obra del mestre de Sant Silvestre, que també va treballar a la Catedral de Barcelona.
A la zona de l'absis, rere el retaule, es pot admirar l'edicle defensat per Sant Miquel, que allotja el sagrari barroc per a la reserva del Santíssim Sagrament. Va ser esculpit el 1696 per Isidre Espinal Serrarica. La roda de campanes, també anomenada rogle, rotlla de campanetes, rodella de campanetes o volta de campanetes, és un objecte litúrgic que es troba en nombroses esglésies, encara que actualment és pràcticament en desús. Es feia sonar en certes diades durant la missa, al moment de l'elevació i en cantar el Glòria. La sagristia major és una construcció del segle XIII habilitada en un principi com a capella, segons obedencia l'enteixinat existent a la sala del tresor. La imatge central del retaule de la capella de Santa Maria o dels Sastres és la de Santa Maria amb el Nen. La resta del retaule de la capella representa la vida de Maria i Jesús amb escenes apòcrifes. La capella de Santa Maria o dels Sastres conté tres finestrals al costat esquerre, que van ser remodelats en èpoques posteriors. Representen el tema de l'Anunciació. Les parts originals de Guillem de Lettenberg són les traceries superiors dels vitralls, es representen a cadascun d'ells dues petites figures d'àngels i al lòbul superior l'escut de la Seu Tarragonina. La construcció de l'orgue major és obra de diversos artistes del segle XVI. El nou orgue, amb 2.712 tubs i 53 registres, s'inaugurà el 16 de juny de 2013 i vol ser l'hereu de l'antic instrument renaixentista. El mecanisme musical va estar a càrrec de Salvador Estrada, la caixa de fusta de roure de Flandes, d'Àlber i de Pollancre la va projectar el 1560 mossèn Jaume Amigó. Les portes s'obrien o es tancaven d'acord amb el calendari i els oficis litúrgics, raó pel qual els temes pintats visibles estaven vinculats al temps litúrgic. Les escultures i els relleus són obra de Sancho i Perris Austris, que els van realitzar entre el 1562 i 1566. Les pintures de les portes o sarges, que són batents, la van contractar l'italià Pietro Paolo de Montalbergo i el grec Pere Serafí, el 1563. El cor antic, que conserva els murs de tancament del segle XIV, estava situat al mig de la nau central. Les cadires pontificals les van tallar els escultors francesos Joan de Tours i Enric de Borgonya el 1534. L'any 1963, una part del cadirat va ser traslladat al nou cor, situat al presbiteri. El decorat dels murs és un tapís figurat.
A la rosassa Nora representa la resurrecció de Crist a l'òcul central, a partir del qual es distribueixen 16 plafons radials, amb ornamentació geomètrica, motius florals i l'escut de la Seu. A la rosassa est es representa la Mare de Déu amb l'infant entronitzats. La capella del Santíssim ocupa la meitat dreta de l'antic refector canonical, que data del final del segle XII. La cúpula del tambor que la cobreix es va obrir perforant la volta romànica i està decorada amb pintures murals que representen diversos sants i personatges de l'Antic Testament. L'àmbit romànic inicial va ser reformat entre 1582 i 1592 en estil classicista, segons un projecte de Bernat Cassany, Jaume Amigó i Pere Blai. El retaule major, adossat a la capçalera, amb escenes de l'Antic i Nou Testament, que prefiguren l'Eucaristia, el va pintar l'holandès Isaac Hermes Vermeij cap al 1587. Les portes del Sagrari les va fer Gaspar de Lira i les escultures de marbre a Aro Melquisedec són obra de Domenico Albrigioni i Nicolás Larraut. Entre els altars laterals del costat de l'epístola es mostra una pintura a l'oli de Sant Carles Borromeu i un retaule de talla dedicat a Sant Agustí, obra de Francesc Bonifaç i Massó, del 1795. Al de l'esquerra es troba, al primer altar lateral del costat de l'Evangeli, una pintura a l'oli amb la coronació de la Mare de Déu, atribuïda al pintor genovès Luca Cambiasso i anterior a 1585. Al centre hi ha el sepulcre de l'alabastre de Sarral del fundador de la capella, l'arcabisbe Agustí i el Benell, dissenyat per Pere Blai, inspirant-se en Andrea del Verrocchio i tallat per Isaac Alfred Vermeij el 1592. Al costat de la porta d'entrada hi ha un altar amb un retaule pintat sobre taula dedicat a Sant Martí de Tours, datat el 1622. La Mare de Déu del Roser amb l'infant, oferint-lo als màrtirs Santa Úrsula, Santa Caterina d'Alexandria, Santa Casi, taula del monestir de Santes Creus. A la capella de Sant Joan Evangelista hi podem veure en el retaule al centre el Sant Joan Evangelista d'Agustí Benacer del 1615 i en dos costats Sant Julià a l'esquerra i a la dreta, Santa Eulàlia de Mèrida, de Benet Perró, de 1616. L'antiga capella de Santa Isabel del segle XV està dedicada a Santa Elisabet d'Hongria. Cal destacar un simulat tapís en fronda romboidal de creus gamades, a la seva esquerra, el bust de dos àngels al vol, sobre una figura femenina jacent que bé podria tractar-se del tema de la Dormició de la Verge. La imatge vestida de la Dormició de la Verge va ser tallada per Francesc Grau, al segle XVII. Les capelles de Sant Fructuós i Sant Joan són dues capelles renaixentistes bessones, en dues de planta rectangular, es cobreixen amb volta de canó reforçada amb arcs faixons i tenen absis semicirculars.
Els finestrals termals tripartits demostren el seu lligam amb l'arquitectura classicista més purista. La capella de Sant Fructuós està dedicada als sants màrtirs Fructuós i els seus diaques Auguri i Eulogi, que foren condemnats a la foguera a l'Amfiteatre de Tarragona el 21 de gener de l'any 259. El mur divisori, confrontat amb la capella bessona de Sant Joan Evangelista, es troba al sepulcre del fundador de totes dues, l'arcabisbe Joan Terès, que va ser virrei de Catalunya entre el 1602 i 1603. Al mur de l'esquerra hi ha el sepulcre de l'arcabisbe Antolín López Peláez, obra dels germans Oslé, del 1920. Les pintures murals, amb escenes de la vida i martiri dels sants titulars, són obra d'Hermini Sentís. La cripta conté el sepulcre del cardenal Francesc d'Assís, Vidal i Barraquer, i una memòria del seu bisbe auxiliar, Manuel Borràs i Ferrer, martiritzat l'any 1936. La capella del Sant Sepulcre és gòtica, data del 1494, i es decora amb uns interessants escuts i relleus policromats a la part exterior i a l'arc d'accés. El Sant Enterrament, amb Crist jacent, envoltat de la Mare de Déu i les Santes Dones, Sant Joan Evangelista, Josep d'Arimatea i Nicodem, és de pedra policromada i es va esculpir el mateix any 1494. El cos de Crist reposa sobre un sarcòfag romà, decorat amb estries ondulants paral·leles del segle IV. L'oratori està cobert amb volta nervada, decorada amb motius de la Passió, i conté un sarcòfag romà amb decoració d'estrígilis del segle IV. La capella de la Puríssima Concepció va ser projectada el 1674 dins del classicisme barroc pel fra Josep de la Concepció. La reixa de Pere Catà, Miquel Esmàndia i Joan Andreu és del 1681. A les pintures dels murs laterals s'hi representen diverses escenes de la vida de la Mare de Déu, a més de Santa Tecla i Sant Didac d'Alcalà, patró del fundador. Són obra de Josep Juncosa. El retaule barroc salomònic de fusta policromada i daurada, dedicat a la Puríssima Concepció, va ser tallat per Francesc Grau el 1678 i daurat per Josep Cabanyes. L'altar i el sòcol del retaule de marbre els va tallar Domènec Rovira II el 1678. Els dos sepulcres del fundador de la capella, el canonge Didac Girón de Rebolledo i de la seva família, amb una esplèndida representació de les virtuts teologals i les arts liberals, van ser tallats per Domènec Rovira II i Francesc Grau. Les pintures murals de la cúpula i de la volta són més tardanes, del segle XVIII, i van ser realitzades per Francesc Tramulles. Les vidrieres són obres de Francesc Saladrigues. La capella dels Cardona i capella de la Mare de Déu de Montserrat, obra del gòtic tardà. Aquestes capelles bessones van ser construïdes el 1520. La volta gòtica és de creueria estrellada. La va fer edificar l'arcabisbe Pere de Cardona per dedicar-la al culte de l'Anunciació de Maria i Santa Maria Magdalena, respectivament. El mur divisori de les dues capelles es troba al seu panteó familiar, un magnífic sepulcre de marbre de Carrara, atribuït a Damià Forment i realitzat cap al 1530 amb una esplèndida decoració de grotescos. La segona capella està dedicada actualment a la Mare de Déu de Montserrat. S'hi exhibeix un retaule procedent de Santes Creus, realitzat al segle XV, on es mostren escenes de la vida de Maria, muntat en tres dels quatre carrers del retaule gòtic del monestir de Santes Creus, iniciat per Guerau, Gené, i finalitzat per Lluís Borrassà, al començament del segle XV.
A la segona capella es troba també el sepulcre de l'arcabisbe Francesc Fleix i Solans, tallat per Agapit Vallmitjana. Aquesta també té la volta de creueria estrellada. Les capelles laterals començaren a construir-se a partir del segle XIV i la més recent és del XVIII. El portal de Roser és el punt on té l'inici el recorregut de la muralla romana del passeig arqueològic.